Hola, somos Diversiones. I fem 20 anys. Benvinguts a un nou vídeo de Frade TV. Aquest vídeo és molt especial perquè és el primer documental de la història del canal de Frade TV. Esperem que en vinguin molts més, però de moment comencem per aquest a veure com va. Així que avui deixem de banda les entrevistes i els reportatges i ens centrem en aquest documental d'una banda gironina, una banda de casa nostra que ho ha patat molt fort. Avui fem el documental dels 20 anys de Diversiones més un. Hauria de canviar la samarreta, no? Sí. Tens algun altre? Sí, me canvio la samarreta, ¿no? Millor? Yeah, that's never hot. Con diversiones toda la noche cantar. Molt abans de que tots vostès puguin gaudir d'un gran concert de Diversiones, abans de que s'obrin els focus i abans de que comenci l'espectacle, hi ha una gran història i hi ha hores de preparació. I és això el que hem volgut recalcar en aquest documental de la històrica banda Diversiones d'aquests 20 anys que ja fan rodant pel territori català. Una història feta de quilòmetres, de nits sense dormir, d'assajos i de nervis abans de pujar a l'escenari que només ho viuen aquells qui ho fan possible. Aquest documental és un documental amb persones que han viscut la banda orquestra Diversiones des del primer moment i des de primera línia. Perquè al final les cançons només duren uns minuts, però les històries que hi ha darrere duren tota una vida. Durant molts anys l'orquestra Diversiones ha estat molt més que un grup de música, ha estat una banda sonora per a milers i milers de persones. Avui, a Frade TV, en especial en el primer documental de la història d'aquest canal, us deixem amb el documental dels 20 anys de Diversiones més un. Desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre el feixut. Doncs un any per la festa major de Sant Feliu, que no sabia ni qui eren, però ens ho varen passar però molt bé. I bueno, així la vaig descobrir. Llavors cada vegada que sentia Diversiones doncs hi anava a Santa Cristina, a Palamós, a Calonja. El vaig conèixer gràcies a un amic que em va animar a anar a un concert seu el 2021 i allà cada any. Jo els vaig conèixer relativament tard perquè jo d'adolescent encara a Sant Feliu venia la Salseta de Poble Sec i altres grups. Després ja vaig passar a treballar a Platja d'Aro i em vaig perdre moltes festes majors i els vaig descobrir més tard, Diversiones, i per mi és la banda sonora de la festa major de Sant Feliu i no m'ho perdo mai. Aleshores, elles quan van complir 13 anys me les vaig endur, ara en tenen 18 i cada any han vingut. Alguns dels membres originals de l'orquestra Diversiones ja havien format part de grups antics de l'escena gironina i ho havien patat molt fort amb grups com per exemple Festa Fotre o també el grup de thrash metal Efecto. Bé, el primer contacte que vaig tenir jo amb la banda Diversiones va ser el Festa Fotre i que els conec a tots des de petits. Per tant, Diversiones, quan es funda Diversiones, és el motiu d'una festa major que ells van dir que ja ho farien ells i allà va començar una mica tot plegat. Festa Fotre, aquí dos membres de Festa Fotre, era el grup que teníem de música pròpia, que havien fet 4 discos i que havíem voltat per tot arreu de Catalunya, ensenyar les nostres cançons i el que deia l'Albert, quan ja el grup estava com quasi acabant o veiem que ja no tenia més recorregut, va aparèixer de broma Diversiones i llavors una cosa va
anava de baixada i l'altre va pujar i entre nosaltres i alguns altres d'un altre grup del poble que es deien Defecto ens vam ajuntar i vam muntar aquest grup sense cap pretensió i de sobte va ser aquest huracà. Graciós, divertit, soc genial i tothom s'enfada molt amb mi. Soc un nervi que no paren tot el dia i no deixen empipar. Quan es tracta de lligar, deixeu-me fer a mi, siguin 3 o siguin 4. Podríem dir que l'Orquestra Diversiones és l'antiorquestra de l'orquestra, perquè tot i portar el seu nom, Orquestra Diversiones, funcionen completament com una banda de rock. I així també és més important la seva connexió amb el públic que no el que fan a dalt de l'escenari. L'Orquestra Diversiones està composada per Albert Fort a la veu, Albert Darnès al baix, Marc Barnés a la bateria, Francesc de Paula Muñoz als teclats, David Darnès a la guitarra, Carles Vinyals a la percussió, Iu Gironès al trombo, Nil Masferrer a la trompeta i Bernau Mier i Josep Valldeneu al saxo. Que som la pitjor banda del món, però allà on va ho peta. I una mica va ser perquè vam haver de fer un grup de versions per la Festa Major de Calonja, que no teníem prou diners a les barraques per contractar a l'Hotel Cochambre. Ara som la competència. Broma de poble. Bueno, una broma, una necessitat, no? De dir, sí, ja ho farem. Farem un concert i farem que la Festa Major funcioni. Bueno, al principi, per dir-ho d'alguna manera simpàtica, una banda de replegats completament, no? No només per la vestimenta, sinó també per l'actitud. Però la veritat és que darrere aquesta banda de replegats no puc dir que sí hi hagués un gran professionalisme, però sí moltes ganes de divertir-se, que també això és important, i sobretot ganes de fer disfrutar a la gent que els acompanyava. Per mi Diversiones és una fusió entre la música antiga i el jovent i d'aquesta manera es poden connectar i disfrutar tots junts. Mitjançant una improvisació pràcticament total, però darrere hi havia tota una sèrie de melodies molt ben estudiades i molt ben lligades. Oh yeah, ara sí, ara sí. Al concert de Diversiones tant hi ha gent gran com petita, o com jove. Llavors no hi veus només una gent d'un tipus, d'una tipologia que vas a segons on i només veus gent jove, i dius, ja me'n vaig. Però aquí t'hi sents molt bé perquè a més són una gent molt maca. No animen al públic, no? Diguéssim. Però bé, altres no tenen tant això. Jo crec que han sabut jugar molt amb l'estètica aquesta ochentera que porten de professor de gimnàstica dels anys 80 i el rotllo que porten i fer aquestes versions que a vegades porten d'actuals i barrejar-les amb versions d'aquella època dels 70 i els 80 amb el rotllo que porten, doncs ha aconseguit unir aquestes generacions. El que havia de ser un concert puntual es va convertir en un fenomen de masses a les comarques gironines. Són un clàssic indispensable de les barraques de Sant Narcís de Girona, de les festes majors de la Costa Brava i fins i tot han consolidat la seva pròpia festa, la Diverbeach, al seu poble, Calonja.
I així com la Diver Beach, també les grans festes com Diver Rural i Diverland són les 3 grans festes creades al voltant de l'Orquestra Diversiones, que neixen amb la mateixa idea, anar més enllà del concert tradicional i convertir cada actuació en una experiència temàtica on el públic també en sigui el protagonista. Amb els anys, aquestes celebracions s'han convertit en una part de la identitat de la banda. Pel que fa a la Diver Rural, és la versió més camperola de l'univers Diversiones. Va néixer amb la idea de traslladar l'esperit festiu de la banda a un entorn més rural, inspirant-se a les festes de poble i de pagès. La temàtica gira al voltant de la vida al camp, roba de pagès, tractors, bales de palla, menjar popular i activitats relacionades amb el món rural. Pel que fa a la Diverland, és un festival de cap de setmana creat l'any 2019 al Càmping Internacional de Calonge. Va sorgir amb la voluntat de crear una nova ciutat Diversiones, amb concerts, activitats, tallers, espectacles i una gran temàtica diferent cada any. L'impacte de l'orquestra és tan gran a tot el territori català i a les comarques gironines que el periodista Jordi Roura publica un llibre anomenat Diver Llibre, on explica la biografia de l'Orquestra Diversiones. Intentem guardar aquella essència de la gent de l'època del Naranjito, l'època de quan anàvem amb pantalons curts i els genolls pelats, com deia la cançó dels Pets, de recordar aquella música que escoltàvem a les festes majors nosaltres quan érem consumidors, érem petits i anàvem a veure les orquestres. I res, és un popurri de números 11 de l'estiu i de cançons himnes que no fallen. Sí, és això, és el moment aquell dels casaments, quan tothom va amb la corbata fora i que te desinhibeixes totalment, doncs això és Diversiones. Antes nunca estuve así de enamorado, ni sentí jamás esta sensación. La gente en la calle parece más buena, todo es diferente, gracias al amor y solo gracias al amor. A Sant Feliu que no fallin mai, perquè ja és nostra. Tradició. Ja és tradició. I va molta gent. El 31 trobem a tot Sant Feliu allà i per nosaltres és una cita que no ens podem perdre. No ens podem faltar aquí. Me la dio tu amor, hoy quiero cantar, gracias al amor y solo gracias. Buscaremos un lugar para... És que quan pugen a l'escenari és com si es transformés. O sigui, abans de l'escenari és com un noi més aviat tímid, així, sense gaire, no té cap pretensió, vull dir, ja t'he dit, col·labora muntant, mirant si li han fet bé, jo què sé. I en canvi puja a l'escenari i fa una transformació. És com dues personalitats diferents. I a l'escenari fa el boig, fa totes les tonteries que vulguis, però... I en canvi a darrere és ben normal i seriós. I a mi això em fa molta gràcia també, a part que m'ho passo molt bé amb ells. Per mi la festa major no seria el mateix sense Diversiones. Bé, han contribuït com no pot ser d'altra manera a fer conegut Calonge i Sant Antoni en molts aspectes. És la banda de Calonge i Sant Antoni, però temes com el Diver Beach o les festes majors d'aquí doncs els han fet conèixer molt més i ens han fet conèixer molt més i promocionar el municipi. Som molta més gent I som més grans. Som més grans i som una mica més seriosos. Som una mica més seriosos. Allò que et vas fent gran i cada cop també agafes més compromís amb els ajuntaments. Llavors, al principi sí que érem una mica més punkis i a la que ja també doncs, una mica més de repercussió, doncs intentes tenir aquell punt de bogeria, però sense, siguem una mica més calmats. És una bogeria controlada i sapiguem què estem fent i el públic també ha crescut. Ara mires a baix i dius, aquest públic és de la nostra quinta i ja no podem fer l'animal d'aquella manera. O no s'escau tant, no fer l'animal d'aquella manera. I també va haver-hi no recordo ara si farà 7 o 8 o 10 anys, que va entrar a la secció d'events, que això també va fer que el grup tingués una altra dimensió i també que tècnicament ara portem un tècnic de llums, un tècnic de so, gent que ens acompanya per posar-nos les coses fàcils. Llavors, la família Diversiones som 14 o 15 o 16 a vegades. I encara que Auditori i Diversiones no vagin agafats de la mà, l'orquestra va celebrar els seus 10 anys a l'Auditori de Girona amb un concert històric amb grans estrelles. Crec que hem ensajat més en 3 setmanes que en 3 mesos de toda la vida. Y fue la verdadera razón de mi vida, nuestro sueño sin temor.
Girona, canta amb mi, ei! Oh, oh. Oh, oh. Si yo tuviera una escoba. Hi haurà gent i que la gent respondrà i nosaltres serem els primers que estarem contents. Sí o no, Antoni? Estem parlant d'un grup que són uns cachondos i que fan música dels 60 i llavors, clar, nosaltres es trobem com un pez en l'aigua. Estic molt bé de participar en aquest projecte, que a part d'això és una cosa molt sèria, més que nosaltres, i penso que és un gran repte també per nosaltres i tocar en un auditori on toquen grans estrelles de la música i ensabentant. La Janet és una dona com que ja sé. Jo, per mi, Diversiones és sinònim de festa, o sigui, festa, i m'adora molt la festa majors, també. No és només festa... No, Diversiones i festa major ho tinc lligat. I si pot ser anar donant, encara que sigui donant copets, hi arribarem a davant, perquè Santa Cristina va ser, bueno, i estava tot tan ple i tan tupí, i anaves passant i era i així vàrem arribar a davant. Ara he recordat que un dia a Sant Celoni, aquí aquest senyor d'aquí, es va tirar de dalt d'un palco d'un teatre i el públic no era molt de públic. Es va tirar perquè va dir el vol no està funcionant molt, he de fer alguna cosa espectacular. Perquè ell va mirant i va analitzant, es va tirar i quasi toca amb el nas a terra. Perquè el públic era molt poc. El músic... Sí, però molt punk, perquè era molt en l'aire, I sí, en aquesta bonica història també van arribar els anys més difícils. La pandèmia va obligar a aturar els concerts, les festes majors i els escenaris d'arreu del país. Però Diversiones es va negar a deixar que el silenci s'imposés. Quan la música en directe semblava impossible, va reinventar-se adaptant-se a les restriccions, mantenint el contacte amb el públic i portant sempre que era possible un missatge d'optimisme i alegria. En un moment en què la incertesa dominava el dia a dia, ells van demostrar que la festa no és només música, és una manera d'unir les persones fins i tot en la distància. Una nova manera de viure la festa, cadascú des de casa seva. Ja porto 3 setmanes de confinament. Trobo a faltar abraçades i a la meva gent. Ganes boges, posar-me boes roses, fer un sopar amb els col·legues i poder anar a un concert i sortiré. No tornaré a casa en una setmana, no penso tornar. Oh, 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 oh. De fet ja tinc tot el que faré. Seuré en un xiringuito i no cardaré res. No canviïn, que segueixin així, amb aquest rotllo que porten, animant a la gent i que continuïn per sempre. Sí. L'any passat vam poder enganxar a 2 perquè vam enganxar Santa Cristina i Sant Feliu. I ell mateix, a Santa Cristina, va dir i ara em vindreu a veure Sant Feliu, si fareu el mateix. I va dir, però bueno, segur que vindreu. I és veritat, vivien la mateixa gent, no? Sí, ara són una banda de replegats més madurs. Jo crec que per l'edat que tenim, sobretot ell i jo, sí, ja jo no crec que podrem. 20 anys, amb 70 anys, jo crec que no... No ho veig gaire. Però... El que passa que jo quan tenia... Ara tinc 51 anys. Quan en tenia 40 pensava que plegaria. Pensava, 40 plego i han passat 11 anys. També el nostre públic també va creixent, també es va fent gran, llavors hi ha aquesta necessitat de que la gent també de la nostra quinta o gent jove com vosaltres, que també se'ns apunta, ens encanta.
però aquella gent de 40, 50, 60 anys que se sent jove i que en un moment donat vol sortir a desfassar, doncs jo crec que en els nostres concerts s'hi sent super a gust, que poder en uns altres concerts de, jo què sé, d'aquests grups més moderns o més joves, ja no estic, em sento com una mica el papa de tothom. En canvi, en els concerts de diversions, doncs me sento com jo un altre cop, encara que hi hagi gent jove que de l'edat dels meus fills, però això és guai. Llavors, nosaltres no li donem a curt termini com veiem. De fet, que jo porto una mica de contractació, estic lligant bolos del 2027, o sigui, el 2026 ja el tenim quasi lligat i ja estem mirant tancant dates per d'aquí 2 anys. Per tant, final no en veiem, però ara mateix no. I és molt xulo com veus gent de 20 anys, de 30, 40, 50, 60, 70. O 15, mires el públic i dius, hòstia, que xulo, perquè hi ha l'àvia amb el net i fa allò, fa festa major, que és el que hem viscut nosaltres de jove. O havíem viscut aquí a baix amb la Salseta, en aquest mateix escenari. Estoy ahogado en un mar, desesperado, en el olvido, amor. ¿Qué diu? Estoy ahogado en un mar. Els molt d'aquí també està enamorat del seu poble, que és Calonja, que també m'agrada molt, que quan va pels plestos sempre diu, som de Calonja. Jo podria viure a la ciutat, però prefereixo viure a Calonja. Ei, mans a l'aire, let's say big house in the country. Oh yeah, podria viure a la ciutat, però prefereixo viure a Calonja. Canti amb nosaltres i ué! El projecte de Diversiones va néixer l'any 2005 en una terrassa entre amics a Calonja i posteriorment a les festes majors de tot Catalunya i omplint espais emblemàtics com el passeig de Sant Feliu de Guíxols. Soy un chico normal, es un chico, me gusta vacilar y salir a ligar, es un chico. Bé, com a alcalde, que segueixin molts anys. No sé si seguiran molts anys o no, perquè hi ha dies que els veig una mica fundons, però el que sí els vull desitjar és que continuïn amb aquesta manera seva de divertir-se, que continuïn fent disfrutar i fent ballar al públic, inclús els que no sabem de ballar, i sobretot que segueixin sent la banda simpàtica, jovial i divertida que han sigut i que espero que siguin-ho per molts anys. Saps totes les preguntes, Saps les preguntes, És molt bo aquest tio, Ja veuràs. Aquest documental serà impressionant. Me gusta la playa... Serà que no me llamas. Perquè són superxulos pa xulos. Diversiones. Diversiones. I ara heu de dir en plan diversió... No, espera. No, diversiones. No, sí. Me llamo malament. Diversiones total. Juntos així. Diversiones. Free from desire, meine Sansen purify, I'm free from desire. Meine Sansen purify, I'm free from desire. Meine Sansen purify, I'm free from desire. Diversiones. 20 anys després, continueu demostrant que la música és molt més que pujar dalt d'un escenari. És passió, és esforç i sobretot és la capacitat de fer que durant moltes hores tothom canti, salti i s'oblidi dels problemes del dia a dia. En aquestes 2 dècades heu fet vibrar milers de persones, concert rere concert i poble rere poble. Heu compartit cada actuació en una festa i cada cançó en un record compartit. La vostra història no només s'explica pels anys que porteu junts, sinó per totes les persones que us han acompanyat pel camí i que continuen esperant el següent concert amb la mateixa il·lusió que el primer dia. Perquè 20 anys no són només una xifra, són centenars d'escenaris i infinits de moments que ja formen part de la història musical del nostre país. I si una cosa queda clara després d'aquests 20 anys és que això encara no s'ha acabat. La música continua, la festa segueix i seguirà, i Diversiones encara té moltes pàgines més per escriure. Moltes gràcies, Diversiones. Bé, doncs fins aquí el documental dels 20 anys més un de l'orquestra Diversiones. Moltes gràcies a tothom per l'ajuda, per la col·laboració, per poder dur a terme aquest documental que no ha estat fàcil, ha sigut un repte complex,
però que crec que l'hem superat amb escreix. Gràcies a tota la gent que ha col·laborat amb nosaltres, també infinites gràcies a l'Orquestra Diversiones per posar-nos-ho fàcil des del primer moment i també gràcies a totes aquelles persones que heu volgut sortir al documental perquè, com us deia, no ha estat fàcil, però crec que ho hem superat. Gràcies a tothom, gràcies per la confiança, espero que us hagi agradat i ens veiem al següent vídeo. Que vagi bé. Hola, estimats amics de Diversiones, com esteu? Com a representant dels Catarres, res, només us volia felicitar per aquests primers 20 anys de carrera, que és una fita que crec que val la pena celebrar i estar-ne ben orgullós, i espero que en vinguin 20 més i que siguin igual o més divertits que aquests primers. I res, ens veiem als escenaris i seguiu així. Hola, sóc Xavi Grasset i... Orquestra Diversiones, per molts anys de festa, molts anys més de festa amb tots vosaltres. Gràcies per tant. Bé, sembla que han passat 20 anys des de que Diversiones va començar els seus primers passos en aquest món de la música, del bon ambient, del bon rotllo, de les festes majors tan populars en les nostres viles, a les nostres ciutats i en les nostres contrades i pobles de Catalunya. I ja que han passat 20 anys, doncs és un bon moment per enviar-vos una gran felicitació i sobretot també l'enhorabona per aquesta trajectòria, per haver unit tantes generacions de gent tan diversa, per altra banda, en aquest ambient de festa i de diversió i de gaudi, que en els temps que corren doncs, són especialment necessaris per l'ànim de molta gent i també pel conjunt del país. Per tant, escolteu, de tot cor, gràcies i moltíssimes felicitats i que siguin molts anys més fent això que sabeu fer, que és crear aquest bon rotllo i sobretot animar la gent a cantar, a ballar, i a gent de tot tipus, de totes procedències i de totes generacions. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulders.